Ara hem reflexionat una mica sobre com és la nostra estona de sopar. A vegades no hi ha més remei que adults i infants hagin de sopar per separat, per un tema d'horaris. És important respectar els horaris tant dels infants com dels adults, que hi hagi una rutina, tant a l'hora de sopar com a l'hora de dormir. El que és important és tenir en compte com és aquesta estona que és l'hora de sopar. Hi ha algun dispositiu en pantalla davant? L'infant està sopant sol? És important també que hi hagi un adult que l'acompanyi. Pot ser un moment de conversa, un moment de distensió, un moment en què puguem parlar de temes que no hem parlat durant el dia. També és important l'activitat que fem abans d'anar a sopar. Una activitat tranquil·la predisposa molt més a que l'infant tingui un sopar tranquil i alhora, si aquest sopar és tranquil, l'hora d'anar a dormir també ho sigui. I l'hora de sopar realment quan comença? Doncs fem-ho potser cuinant. Fem que els nostres infants entrin a la cuina i participin també del que es prepararà per sopar. Perquè a vegades fem allò tan típic de el dinar és a taula i l'infant ha de venir i seure a taula obligatòriament. I perdem més temps insistint que el temps que dedicarem al sopar, perquè després se'ns fa tard i no arribem als horaris que ens havíem plantejat. Per què és important això? Doncs perquè de l'hora que sopem en traurem l'hora que dormim, i de l'hora que dormim traurem les hores de descans que necessitarem després per llevar-nos. I recordeu que a l'inici parlàvem de com era l'hora d'esmorzar? Doncs va molt lligat a l'hora que hem sopat i a l'hora que hem anat a dormir. És important que tinguem en compte si hi ha a l'hora de sopar algun dispositiu mòbil, ja sigui un televisor o un mòbil o una tablet. Perquè el sopar, igual que l'activitat en família que dèiem també fa una estona, és un moment per parlar, és un moment per comunicar-nos, és un moment que ens ha de servir per relaxar-nos. L'hora de sopar és un moment d'unió familiar, ja sigui amb un dels membres només, i també és un moment de reflexió. I alhora aquesta reflexió i aquesta unió ens ha de servir per preparar-nos per l'hora de dormir.